A mi em van acabar d'instal·lar el 1918, el mateix dia que es va signar l'armistici que va acabar amb la Gran Guerra. Jo era un prodigi mecànic de la casa Cardellac. Funcionava amb energia elèctrica. N'hi havia d'altres que, pànic, anaven amb aire comprimit. I tal com deien els meus usuaris, provocava l'enveja dels habitants dels edificis propers, que maltractaven els seus veïns, tot fent-los pujar a peu. Les portes exteriors eren de ferro forjat i les interiors, les de la cabina, eren de la caoba de les Amèriques. Els mànecs, modernistes, estaven fets de bronze. Els vidres, que deixaven veure l'interior de la cabina, tenien filigranes gravades del mateix estil dissenyades per l'arquitecte Josep Maria Jujol. Penseu que aquest artista fou un dels grans arquitectes del modernisme i també col·laborava amb el mestre Antoni Gaudí. En aquells anys es treballava amb bon gust i amb paciència, no pas com ara, que feu les coses sempre a correcuita i teniu el gust, on jo tinc les molles. M'hauríeu d'haver vist acabat de vestir. Quin goig que feia. La meva cabina era una obra d'art del tot artesanal. L'interior era una meravella. Les fustes amb què em van construir eren nobles i empernissades per un gran ebenista, l'Eusebi Busquets. Els botons eren d'ivori, emmarcats també amb un bronze, i les lletres que indicaven cada pis estaven escrites amb una cal·ligrafia elegant, com si ho hagués fet Víctor Hugo amb la seva pròpia ploma. A la cabina hi havia també un seient per a la gent gran, les persones lesionades i les noies que estaven en estat. Era més aviat decoratiu, però me'l van fer servir sovint per asseure's i per deixar objectes, bosses i maletes. Per les quatre parets tenia treballs de marqueteria finíssima i al sostre una exquisida làmpara amb vitralls manufacturats al taller de Louis Comfort Tiffany, un gran dissenyador industrial nord-americà. La llum que irradiava era càlida, suau i crepuscular. Creava una atmosfera íntima i amable, sensual, com la flama groguenca d'una espelma o una llar de foc encesa en una habitació amb la llum apagada. Res a veure amb la fredor descarnada i asèptica d'un fluorescent. Però em reservo per al final la gran joia, el mirall. Era impossible no quedar bocabadat amb aquella obra d'art veneciana de finals del segle XIX. No estava emmarcat en fusta, sinó que hi havia petites llunes de miniatura, superposades, bisellades i tallades a les vores, de tal manera que semblava un escut heràldic. Aquell mirall reflectia els rostres de tots els que pujaven i baixaven dins meu. Val a dir que, de tant en tant, jo feia el trapella i jugava una mica amb la imatge dels que s'hi contemplaven. Sí, jo no sóc una màquina qualsevol.